Encara que no puguem obrir les nostres portes per celebrar amb vosaltres la Diada de Sant Jordi, l'equip de Blau Perfumeria, Perruqueria i Estètica no vol deixar de fer-ho, com hem estat fent els darrers 50 anys. Feliç Diada de Sant Jordi a clients, amics i la resta de comerços de proximitat. Això acabarà i entre tots ens en sortirem. Tots units som gegants! Hola, des de Buc de Llibres i, malgrat tot, bona Diada de Sant Jordi. Tots units som gegants. Calçats Buixet us desitja molt bona Diada de Sant Jordi. Tenim moltes ganes de veure-us. Gràcies per participar. I recordeu, tots units som gegants. Batlle Fotografia us desitja una molt bona Diada de Sant Jordi. I recordeu, tots junts som gegants. Soc Anita Rodonita i no tinc un comerç local, però tot el que podeu trobar a la meva botiga online són productes confeccionats o fabricats entre Mataró i el Montseny i relacionats amb la cultura popular catalana. Us vull desitjar un feliç Sant Jordi 2020 i recordeu, tots units som gegants. Que encara que sigui des de casa, la festa segueixi ben viva. Des de l'Associació Cultural I15 us volem desitjar una bona Diada de Sant Jordi. I recordeu, tots units som gegants. Hola, des de Can Serrat, tots els nostres treballadors us desitgem que tingueu una molt bona Diada de Sant Jordi i recordeu que tots units som gegants. Tots units som gegants. Des de Casa Graupera us desitgem un feliç Sant Jordi. Us desitgem des de la Casa Eco bona Diada de Sant Jordi, amb moltes ganes de retrobar-nos aviat. Tots junts som gegants! La Coixinera us desitgem un molt feliç Sant Jordi. Tots junts som gegants. De Cap Perruquers us desitgem una feliç Diada de Sant Jordi. Tornarem a estar junts ben aviat i recordeu, tots units som gegants. Des de la carnisseria Carns Esturgó us desitgem que tingueu una molt bona Diada de Sant Jordi i recordeu sempre que tots units som gegants. Hola, som l'Àngel i en David d'Esports Discovery. Tenim moltíssimes ganes de tornar a veure els carrers de la nostra ciutat plens de vida i volem celebrar aquesta Diada de Sant Jordi tan especial amb tothom, perquè recordeu que gràcies a vosaltres tots som gegants. L'equip de Vic Creative us vol desitjar una feliç Diada de Sant Jordi. Tots units som gegants. Gokoro Mochis us desitja una bona Diada de Sant Jordi. Dintre de poc ens tornarem a veure amb moltes més ganes. I recordeu, tots units som gegants. Des del taller de la Bella Verda volem felicitar-vos la Diada de Sant Jordi, que aquest any l'haurem de viure de forma diferent, però ben aviat tornarem a sortir tots al carrer. I recordeu que units som gegants. Des de la xarcuteria us volem desitjar un feliç dia de Sant Jordi i sobretot recordar-vos que tots junts som gegants. Soc de Mas Leymans. Ara és el moment, companys, de recolzar-nos entre tots. Ara, tots units, som gegants. Hola, sóc en Joan Picón de Kuwait BCN. Us desitjo a tots una molt bona Diada de Sant Jordi i agraeixo la vostra participació en aquesta iniciativa. Tan sols dir que tots junts som uns gegants. Gràcies. Per aquest Sant Jordi de 2020, des de robafaves.cat us volem desitjar una feliç diada, plena de cultura, diversió i tradició. I recordeu, nenes i nens, tots units som gegants! L'equip de Saterra Joiers us desitgem molt bona Diada de Sant Jordi. En aquests moments no perdem la il·lusió, l'amistat i l'amor. Tots units som gegants! Des de Forats us desitgem una molt bona Diada de Sant Jordi.
També volem agrair-vos que participeu en aquest sorteig. I recordeu, tots units som gegants. Des de Pastisseria Onyó us desitgem una dolça diada de Sant Jordi. I recordeu, tots units som gegants.